Escriptors de Podcast. Hola, hola. Benvingudes a un nou capítol del Piscolabis. I tot just començar, crec que hem de fer jo de veure si la nostra companya Maria ens escolta des de Vilafranca. Hola, Maria. Hola, molt bones a tots i a totes. Efectivament, us escolto. I efectivament, de nou, telemàticament, després de l'entrenament que vam fer amb el capítol anterior, per participar d'aquest partit. Bueno, la Maria, ja jugant amb el doble sentit en la seva primera intervenció, donant pistes del que parlarem avui. Doncs vinga, poseu-vos una beguda isotònica que comença el Piscolabis. El Piscolabis del Cultius, el podcast que et deixarà amb ganes de més. Crec que no havia dit mai jo. No l'havies dit. Va fer gràcia. A més, com tenim una musiqueta diferent, una musiqueta molt esportiva, ja, més. Molt bé, exacte. Sí, està molt ben entrada aquesta sintonia. I m'ha agradat de la beguda isotònica, també. Com ens avançava la Maria, avui parlarem, però no farem, esport. Avui parlem d'esport. Menys mal que no ho farem. De fet, d'esport i cultura i art, perquè si ens hem de posar a parlar només d'esport, potser el programa acabaria ràpidament, el capítol acabaria molt rapidet. Sí, de fet, voleu dir que hem triat bé el tema? Vull dir, jo soc d'aquells que mira els Jocs Olímpics com a element folclòric mundial cada 4 anys. Imagina't. I que on més gaudeixo és veient les sessions inaugurals i de cloenda, és a dir, quan l'esport queda en un segon pla i l'art i la cultura són les verdaderes protagonistes. Bueno, Barcelona 92, eh? Doncs ja ens va bé aquest fil perquè, no patiu, hem buscat ajuda per parlar d'aquest tema. Menys mal, sort que penses en tot, perquè si no... Doncs, escolta, a veure, Guió, qui ens ajudarà? Ara connectarem amb Barcelona, eh? Tenim el Nacho Granero, ell és historiador de l'art de la Universitat de Santiago de Compostela, apassionat de la comunicació cultural, i des del 2013 escriu al blog La Cultura Social. Actualment treballa a l'Associació per a l'Estudi del Moble, que, entre altres coses, porta la web i les xarxes. Hola, Nacho! Hola, què tal, companyes de Cultius? Què tal esteu? Bé, molt bé, aquí. Espero que no hàgim comès molts errors en la introducció, que ens ha costat no, està tot correcte. Ah, sí. Doncs res, tu mateix, què ens vols dir? Per on vols començar? Bueno, abans de tot, moltes gràcies per convidar-me aquí a aquest espai radiofònic vostre, que ja sabeu que jo us estimo molt els de Cultius. I com que s'havia de parlar d'un tema i aquest any és un any olímpic, doncs he volgut fer aquesta... parlar una mica de la relació entre... Més que art, parlem de patrimoni i esports. Perquè, clar, hi ha tota una relació, sobretot últimament, heu parlat molt bé del tema de Barcelona 92, dels Jocs Olímpics i de tota aquesta relació que hi ha amb el patrimoni local. I tomo aquí el que deia Gavino, que, per exemple, la cerimònia inaugural dels Jocs Olímpics, que és el que veu Gavino sempre durant els Jocs Olímpics, pues aquest any no es farà dins d'un estadi d'atletisme, un estadi de futbol, com es va fer habitualment, sinó que a París 2024 la cerimònia inaugural serà al Sena. Pujaran les esquadres nacionals a uns vaixells i faran tot el recorregut pel Sena i aprofitaran, clar, per posar-nos el paisatge urbà de París en tots els monuments. I això, doncs, és una cosa que canviarà molt aquest any respecte al que es va fer durant altres cerimònies d'altres cerimònies olímpiques. Clar, de fet, aquest estiu, quan vaig passar per París i vaig veure això, jo vaig pensar, dic, això pot sortir o molt bé o molt malament. És a dir, que tu deies ara, no s'ha fet mai, no?, fora d'un estadi, això. Sí, que jo sàpiga, és la primera vegada que es fa, almenys, les últimes cerimònies olímpiques, sempre, o almenys a l'esport d'estiu sí que es feia.
i algunes coses una mica estranyes a l'esport d'hivern, a les Olimpiades d'hivern, que no tenen un lloc fix com un estadi a l'ús de les Olimpiades d'estiu, i allí sí que es fan més probatoris de cerimònies molt, molt estranyes. Però aquesta serà la primera vegada. I a més, voltant aquí a París, ara amb tota l'explosió dels esports urbans, que molts ja estan dins del programa olímpic, com el breakdance, les bicicletes BMX, el del freestyle, el baloncesto 3x3, es faran a la plaça de la Concòrdia de París, que també és un d'aquests entorns mítics de la ciutat francesa, i allà pues, hi seran totes aquestes proves, que també és una constant dels últims anys, totes aquestes noves tendències esportives que es fan dins de les ciutats, es fan en espais que són molt estèticament molt bonics per vendre el patrimoni local. Si us fixeu, totes aquestes competicions que estan patrocinades per begudes energètiques, gairebé totes, pues, són al centre de la ciutat, o fins i tot hi ha una prova que també està patrocinada per una beguda energètica de natació, d'aquestes que salten des de 20 metres o 25 metres, i es feia al pont de Mostar, allà a Bòsnia. Sí, clar, és a dir, que hi ha hagut com una tendència, com s'han anat, no? s'han anat als esports urbans. Jo no sabia que existia això. S'han anat ficant dins dels Jocs Olímpics, també la zona on es fan ha anat canviant, ja no és només la ciutat olímpica, sinó no, que es fan en les places de la ciutat, en el patrimoni. Que xulo, eh? He de fer la broma, he de fer la cuña aquí, perquè això em recorda als Jocs Mediterranis de Tarragona, el 3x3, de fet, es van fer al Camp de Mar. Es van fer al Camp de Mar. Al Camp de Mar? Clar, amb aquelles muralles, saps? Que bonic, no? El 3x3 és com un bàsquet. Un bàsquet, sí. Bueno, i de fet, digues, Maria, digues. Perdó, jo ara m'ha fet pensar, no, quan, en Barcelona 92, quan hi havia els salts olímpics des de la piscina de Montjuïc, que les fotos són precioses perquè es veu com tota la ciutat, no, i es veuen molts elements patrimonials, no, i evidentment els saltadors, no, vull dir que hi havia com una clara intenció, no, de que al fons fos la ciutat, no, com un element patrimonial també a destacar, vull dir que està molt bé. Mm. Sí, això sempre es busca quan tu fas un acte esportiu així de gran, com uns Jocs Olímpics o fins i tot la marató. La marató, per exemple, totes les maratons que es fan cada any en les ciutats, tu podies fer 42 quilòmetres per un polígon industrial. Però el que fas és un recorregut més o menys turístic que passen pels principals monuments de cadascuna de les ciutats. I als Jocs Olímpics també es prova a fer totes aquestes imatges icòniques. Al Sydney 2000, per exemple, la imatge icònica era la prova de triatlon, que es veia al fons l'òpera de Sydney. O a Pequín 2008 hi havia una prova ciclista que acabava al voltant de la muralla xina. Tot això, doncs, clar, són coses que sempre es busquen aquesta imatge icònica, aquesta imatge memorable que tu després dius, ostres, Barcelona 92, els saltos de la piscina Picornell, i que es veia al fons la Sagrada Família quan encara no està la part central que arruïnava tot, no? Aquí acabes d'obrir una polèmica que no oblidem, amb la part de pues la família. A mi no em desagrada, Voleu dir l'estrelleta? Bueno, no és el tema. A mi no em desagrada, l'estrelleta. Hi ha gustos per tothom. Bueno, tampoc l'he vist en directe, clar. Quan ho vegi en directe ja serà una altra cosa. Molt bé, molt bé, molt interessant. O sigui, clar, bueno, també ja no només, també hi ha tot el tema... per exemple, amb les que va passar en Barcelona 92, no, que van aprofitar els Jocs Olímpics per reurbanitzar tota la ciutat, reubicar, fer coses noves, però també hi havia tota aquella cosa de canviar la gent de lloc, no? Però per no entrar en aquesta polèmica també hi havia l'art urbà, no? Vull dir, molt de l'art urbà contemporani de Barcelona, sí. Però no sé, el Nacho potser en sap més, vull dir, però sí. Però venen al cap exemples, no? Sí, això ve de... Hi ha una part que és molt poc coneguda. Tu quan organitzes uns Jocs Olímpics, almenys
una mica abans de, des d'ara, que ja ara, diguem, totes les organitzacions de Jocs Olímpics estan una mica en crisi perquè és una, ningú ja vol fer-los perquè és una despesa molt gran. Però abans es recomanava fer una cosa que li deien l'Olimpiada Cultural al voltant, per fer que la, que no, que la ciutat només tingués una, un protagonisme esportiu durant 3 setmanes, sinó que hi hagués alguna cosa més relacionada amb la cultura i que s'elaboressin plans de plans per fer més exposicions, millorar els museus. Per exemple, l'Olimpiada Cultural de Barcelona 90, 92, això ho he estat comprovant aquests dies per fer aquest programa de ràdio, s'havien marcat uns objectius, que era el de fer un auditori, que al final es va fer l'any 99, la inauguració, el de fer un museu d'art contemporània, que és el MACBA, que es va inaugurar el 95, i renovar el Museu Nacional d'Art de Catalunya, que es va fer una primera part als anys 90 per habilitar la sala Oval i després les sales dels museus ja van ser més tard. Però, clar, no va arribar a temps, però totes aquestes coses, com dieu vosaltres, sí que hi ha, una vinculació directa amb l'art i també tota la renovació urbana que es va fer, que això ja és des dels anys 80, moltes van coincidir amb aquesta preparació olímpica. Sí, de fet, ara m'he recordat que quan vaig visitar la reproducció que hi ha del pavelló de la República, de l'exposició de París, que està a la Vall d'Hebron, es veu que també es va fer en el context d'aquest programa olímpic, que es va recuperar, diguéssim, aquell edifici i tal, que ara és de la UB i és arxiu històric, justament aprofitant aquest programa que ara comentaves tu, no? I per mi va ser una sorpresa també, no?, descobrir, no?, que les Olimpiades també van servir per això, no?, per recuperar un edifici, no? Sí, sí. Sí, i a més que tota aquesta recuperació d'edificis i fins i tot la creació de nous equipaments arquitectònics que avui en dia pues, són icònics i que són no només icònics per la ciutat, sinó una mica per la història de l'arquitectura espanyola i de vegades europea, com és la Torre de la Collserola de Norman Foster o la part del Calatrava que hi ha, que és un Calatrava interessant, al costat de l'Estadi Olímpic, que és probablement l'única obra de Calatrava que agrada a tothom, encara avui. I no va tenir sobrecostos? Això no ho sé. Molt bé, molt bé. Ens queden uns minutets. Sí, ens queden 8 minuts, per tant, encara sí. Sí, sí. Molt bé, podem parlar aquí d'un munt de coses relacionats amb tot els... no sé si sabíeu que també vinculat als Jocs Olímpics i a l'art, el Baron de Coubertin va plantejar també que l'art podia ser també una competició. No només l'esport, era un senyor del segle XIX que havia de... que cercava una... que els homes, no les dones, per suposat, que els homes tinguessin una formació completa, esportiva i cultural, i va establir que s'havia de fer aquesta competició d'art. I des del 1912 fins al 1948 hi havia competició olímpica d'art als Jocs Olímpics. Anda. De vegades coincidia amb els Jocs i altres sí. Era com els Jocs eren més flexibles quan a la durada i es feia abans o després. I les categories que hi havia... Jo necessito veure imaginar. Tenim categories d'arquitectura, literatura, música, pintura i escultura. Vale. Normalment, si he mirat a qui premiaven amb les medalles i és gent poc coneguda. Però, per exemple, el que era més potent eren els jurats. Perquè he vist que, per exemple, el de música estava Stravinsky en una d'aquestes competicions d'art olímpic. Clar, perquè potser era també que no eren coneguts perquè era com per donar a conèixer gent, no? També, gent que no fos coneguda o... Clar, la música era com l'OT de su momento, no? Clar, sí. Pues jo no entenc per què no es continua fent això, perquè em sembla com una iniciativa
com molt xula. O sigui, unes olimpiades culturals. Vull dir, aquí podria sortir el debat de si hem de competir amb la cultura o no s'ha de competir, etc. Bueno, però hi ha premis. Hi ha el debat de si hi ha d'haver un concurs de castells o no hi ha d'haver un concurs de castells. Quin meló estàs obrint ara, tu també. Però em sembla com una idea molt, molt xula, perquè seria una manera com de sensibilitzar la gent amb camps que potser no estan tan sensibilitzats, no? Vull dir que, ostres, aproparies la cultura com a molt més. O potser despertaries, no? Com el gust per la pintura, l'arquitectura, la música, a gent que potser no de per si no hi té una sensibilitat. Doncs em sembla una idea estupenda, la veritat. Sí, jo aquí no sé si ja ara amb tots els concursos que hi ha d'art i les biennals i etcètera, tindria sentit recuperar totes aquestes competicions d'art olímpica. Però sí que s'estan fent coses de tot el que és l'Olimpiada Cultural o l'adaptació de tot el, com estan trucant als pintors i artistes actuals per fer cartelisme, per fer totes les il·lustracions, etc. L'altre dia estava mirant al Museu del Disseny un llibre que hi ha de tot el disseny gràfic que s'ha fet des d'Atenes 1896 fins a Londres 2012. Són dos llibraques així de tota una sèrie de material que és preciós. I ara, per exemple, per París han sortit fa poc els cartells, crec que són 9-10 artistes, i a més s'han obligat a fer a cadascú un cartell per els Jocs Olímpics i pels Paralímpics, que de vegades està en plan de si tu fas les coses dels Olímpics, no fas els dels Paralímpics, o hi ha aquesta cosa una mica negativa de els millors van pels Olímpics i els Paralímpics que faci unes escoles d'art. I és en plan de no, ara ho feu tot, els artistes de veritat, els il·lustradors bons, feu un cartell per tots dos. Sí, de fet, amb això del disseny, ara també m'ha vingut al cap, que també crec que surt al Museu del Disseny, que és això de la creació de les icones, no? Que també, doncs, si no m'equivoco, va ser a partir de Barcelona 92, no? Que també és un altre element artístic més, no? Que identifica cadascun dels esports. Vull dir que al final la interrelació és... El Kobe, no? Et refereix? No em refereix al Kobe, però... Jo ja... No, jo no. És que era l'única cosa que jo deia, no sé. Sí, els pictogrames esportius et refereixes. Això és de Múnich. Hi havia una exposició del Guggenheim de fa anys d'un il·lustrador, d'un dissenyador alemany que va ser el que ho va inventar, si mal no recordo. Però que parleu del Covid. Un minut. Tenim un minut. Vale, busqueu la mascota de l'Olimpiada Cultural de Barcelona 92 dissenyada per Mariscal, que es deia Nosi. Nosi. L'haurem de buscar. La buscarem i ja està. Així acabem perquè ens quedem uns minuts. Així acabem amb una mascota que no va viure molt. Val, la buscarem i ho ficarem per la nostra. Pobreta, ara estic moltes ganes de buscar-la. I ara ja sí que hem d'acabar. Hem de parar el joc. Ja està. Prou d'esport. Jo ja l'he buscat i és molt divertida. Ja està. No facis spoilers. Nosaltres som l'Alba, la Rosa, el Gavino, la Guiomar i la Maria. Som l'equip del Cultius Culturals. Ens podeu seguir a les nostres xarxes i al web del cultiusculturals.cat. Bé, una vegada més, moltes gràcies a Ràdio Ciutat de Tarragona per cedir-nos un cop més l'espai i ens podeu escoltar cada 15 dies. I gràcies al tècnic, al Iago, que ha dirigit la producció d'avui, i al seu company, que també té un assessor que avui l'ajuda. Molt bé. I moltes gràcies al Nacho per haver vingut. Sí. I res, fins la propera. Adéu. Gràcies, adéu.